Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts al Bon Dia a Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Com cada matí a aquesta hora, prenent el pols a l'actualitat de la ciutat. Avui en clau econòmica, perquè gairebé 3 setmanes després de l'inici de la invasió d'Ucraïna per part de l'exèrcit rus, volem analitzar l'impacte econòmic, volem analitzar el panorama econòmic en clau més global i en clau més local del que suposa aquesta guerra. I per això hem convidat el senyor Miquel Àngel Fuster, president de la Delegació a Tarragona del Col·legi d'Economistes de Catalunya. Senyor Fuster, bon dia. Hola, molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Sortim de la pandèmia global de 2 anys, de la pandèmia de la Covid. Ara afrontem la guerra d'Ucraïna. Anirem entrant en detall al llarg de la conversa, però la panoràmica global econòmica, com l'analitzaria a dia d'avui? Força complicada, molt complicada, perquè, de fet, doncs, hi havia unes certes esperances en que amb la sortida de la pandèmia es reactivaria el creixement econòmic, però doncs, clar, s'ha vingut una cosa absolutament imprevisible, que a nivell de vegades quan es parlen en finances es diu un signe negre, un cisne negre, impressionant, que és aquest atac de Rússia a Ucraïna, i això doncs d'alguna forma trastoca tot el panorama internacional, principalment europeu, i ens afecta de ple. Sí, perquè hi havia previsions a inici d'any relativament positives, no? Sortíem de la pandèmia després de 2 anys molt durs, i clar, la guerra trenca aquesta inèrcia aparentment positiva. Correcte, ho ha trastocat tot. Per el que fa a la via del creixement, doncs les expectatives eren positives un cop s'anava veient que doncs la virulència de la pandèmia anava baixant. Fins i tot a nosaltres, a nivell de Col·legi Economistes a Tarragona, havíem fet una enquesta, doncs, les previsions de creixement del territori per aquest any, i un 55% dels companys pensaven que hi hauria un creixement relativament important, no? Per altra banda, el que també és lògic és que aquest creixement també estava associat a una pujada de preus. O sigui, la inflació no és una cosa d'ara, és una cosa que a un altre nivell, però ja es anava veient. El que passa és que, clar, això, aquesta situació de finals de febrer, doncs, d'alguna forma ha fet esclatar les previsions, i ara es tracta de valorar els diferents escenaris i posar números en funció del que preveguis en cada escenari. L'altre dia, el dijous passat, a la reunió del Banc Central Europeu, fins i tot parlaven de que el creixement a la Unió Europea doncs, podia quedar-se al 2,3% només, i la inflació pujar fins al 7,1%, en l'escenari més advers, que era el de doncs, un enquistament del conflicte bèl·lic, que s'allargués, etcètera, etcètera. Hi ha diferents vessants o problemes realment complexos, no? Tot el tema de l'energia, el preu de l'electricitat, la inflació que ara citava, problemes de desabastiment o de transport de mercaderies a nivell global. De tots aquests aspectes, n'hi ha algun que sigui especialment, que creguin vostès els economistes, que sigui especialment preocupant, greu? És que tots són greus, realment depèn del sector econòmic, però jo crec que doncs, principalment el tema dels carburants i el tema del gas, i doncs, després del gas ve el preu de l'electricitat, són dues variables que tenen una afectació absolutament global a tota l'economia. Ja no hi ha cap sector que és pràcticament quedi lliure d'aquesta afectació. Però, en fi, hi ha d'altres doncs, sectors que també es veuen afectats. Hi ha el tema de les altres matèries primeres, el tema dels metalls, el tema dels cereals. Tot això sí que, en molts casos, ha estat absolutament condicionat per l'esclat del conflicte bèl·lic. Perquè, així com hi havia variables que ja, d'alguna forma, es veien abans de la guerra, la situació de tot això s'ha precipitat i ha afectat a diferents sectors. Aleshores, per exemple, el tema de l'energia, de retruc, el preu de l'electricitat, quins sectors econòmics són els més afectats? L'energia, al final, afecta absolutament a tothom, no? Afecta absolutament a tothom. Mm-hmm. Perquè realment, si ens parem a pensar d'un punt de vista quasi històric, és una de les fites de la humanitat, com en el seu moment el descobriment del foc. Nosaltres hem de pensar, per exemple, en un palau de la realesa del segle XVIII,
a nivell de construcció, no, les construccions d'ara no són millors que les d'aleshores. La gran diferència de tot això és l'electricitat. I si l'electricitat puja, ens afecta a les persones com a consumidors finals i afecta a les empreses, perquè és un dels costos molt importants. I depenent dels sectors que hi ha intensius en electricitat, ho pateixen especialment, doncs, ho estem veient aquests dies, empreses siderúrgiques, cimenteres, de gasos industrials, químics, metal·lúrgics, etc. Per tant, és un dels àmbits on s'ha d'incidir molt. Després està el tema doncs, dels carburants, que també doncs, és un producte doncs, amb una demanda força inelàstica. La demanda inelàstica vol dir que davant de pujades de preus la quantitat demandada varia relativament poc perquè allò pràcticament ho has de comprar sí o sí. Per tant, doncs, aquestes variables són molt rellevants. Ja més directament relacionats amb algunes coses concretes del conflicte, hi ha determinats cereals, determinats metalls, que doncs, la producció ve d'Ucraïna o de Rússia i han tingut un efecte als seus mercats d'un increment de preu absolutament desorbitat. Mm-hmm. I el tema de la problemàtica del transport i subministrament de mercaderies, creu que pot anar més, pot agreujar-se? Perquè, clar, aquests dies fins i tot s'han produït casos alarmistes, segurament excessius, de gent pensant-se que, en fi, que no hi hauria subministrament, de prestatgeries buides en alguns supermercats. Mm-hmm. Hi ha motiu per tanta alarma? Jo diria que no. No, a banda de, sense entrar en el fons que hi ha una part dels transportistes que sí que estan en vaga, altres federacions no, la realitat és que és un sector que està patint moltíssim. L'administració ja fa un cert temps que hauria d'haver mogut fitxa perquè doncs, no podem estar tampoc esperant que es resolgui sol per la via de la baixada del Bren. Ahir estava sobre els 102 dòlars el barril de Bren, però havia arribat a termes molt més alts, però justament pensant en els carburants hem de tenir en compte que fent números molt fàcils, 2/3 són diferents tipus d'impostos. Clar, aquí sí que té una responsabilitat doncs, l'administració pública. No parlo, ja parlo a nivell ja fins i tot europeu, ja no estic parlant només des del punt de vista estatal. Doncs tu tens de fet, estàs ingressant més perquè si la base imposable puja, l'IVA sobre allò està pujant. Clar, doncs igual que s'ha fet amb el cas de l'electricitat de baixar l'IVA, jo crec que és imperatiu doncs baixar l'IVA encara que sigui transitoriament dels carburants i també l'impost especial d'hidrocarburs, doncs, que és una font de finançament i que té explicació per doncs, alguna forma també tractar l'externalitat negativa de la contaminació, etc. Però és que la situació actual és alarmant i cal fer alguna cosa. En el camp dels carburants aquest seria un dels aspectes claus. En el camp de l'electricitat, jo penso que s'està parlant, s'està treballant, lògicament la solució ha de venir a nivell europeu, però passa indefectiblement per desvincular el gas del preu que es pacta en el mercat majorista, perquè el sistema aquest marginal que ara tothom hem acabat entenent, d'alguna forma l'únic que provoca és un preu absolutament disparat, perquè el gas és el component més car. El gas vam arribar al pic a 540 megawatts hora. Això és autènticament un disbarat, tenint en compte, a més, que el gas és una part molt petita de la generació. O sigui, ja diem que a Europa el 40% del gas que ve és de Rússia, en el cas d'Espanya està per sota del 10%. Uh-huh. Molt diferent la situació d'altres països, principalment Alemanya, que al final és la locomotora de la Unió Europea, que està a prop del 60%. Però només canviant aquest sistema tindríem ja una solució. Altres experts doncs, també aboguen per un possible, també transitori. Estem parlant de situacions, anem a dir, economia de guerra. Clar, sí. Respostes concretes per una situació excepcional, no? Absolutament excepcional. D'un impost a les elèctriques per aquests beneficis extraordinaris que poden arribar a tenir doncs, temporalment. En fi, hi ha diferents coses sobre la taula, s'estan tractant a nivell de la Unió Europea, però la veritat és que doncs, a nivell els governants i els polítics amb això ja fan tard. Han d'ajudar l'economia perquè és que està tothom afectat, les empreses i els particulars. En resum, doncs, serien aplicar determinades mesures fiscals,
encara que siguin temporals per un temps bàsicament, determinat. A curt termini, bàsicament, les mesures de xoc són de tipus fiscal. També ajuts directes a determinats consumidors vulnerables, per exemple, en el cas de l'electricitat, algun tipus d'ajut a determinat tipus d'empresa que és absolutament intensiva en ús d'energia. O sigui, les mesures a molt curt termini són fiscals. A més llarg termini, cal fer un replantejament i d'alguna manera... s'està escoltant per tot arreu, llegint i veient. Hem de canviar el model energètic per no tenir aquesta dependència, en aquest cas, de l'energia de Rússia, de gas, petroli, etc. La situació és la que és. Hem de pensar també que nosaltres és una miqueta un preu que hem de pagar per defensar el nostre model de societat. Malauradament, és una guerra. Allí la gent està morint. Hi ha un senyor que, doncs, en un atac de bogeria s'ha llançat contra un país sobirà i l'ha invaït. Llavors, clar, d'alguna forma la repercussió és mundial. Per descomptat, als Estats Units no li toca tant, com és natural, i a Europa li toca molt. I determinats països encara ho tenen pitjor que nosaltres. Llavors, clar, cal pensar en solucions ja també de mig termini. I en això és repensar el model energètic, parlava de les renovables aquí i a altres llocs. Aquí ja el percentatge és bastant més elevat que altres països. Replantejar alguns països també el tema de l'energia nuclear, el biometà, l'hidrogen... D'alguna manera cal cercar un model energètic que ens faci a Europa una miqueta més independents. Mm-hmm. Vam viure la gran recessió econòmica del 2008, vam viure el gran daltabaix econòmic del 2020, el de la pandèmia. Estem, senyor Fuster, ara també amb una altra nova gran crisi mundial econòmica? Doncs o d'alguna manera agafa la cua de la gran patacada del 2020. Bueno, és que de fet estàvem en aquest procés de recuperació de la pandèmia i això, que és un fet d'alguna forma imprevisible, perquè hi ha d'altres vegades que algunes crisis es veuen venir pel propi excés de l'economia, de creixement, ho hem vist, de les finances, diferents bombolles, però clar, això és una situació absolutament imprevisible. I clar, les repercussions són a tots els nivells. I com toca alguns dels elements claus de tot procés econòmic, com és l'energia, gas, electricitat, carburants, molts metalls que són imprescindibles per tot el sistema productiu, el ferro, níquel, paladi, alumini, cereals, determinats cereals, doncs el blat de moro, el de girassol famós, que aquí sí que és un dels pocs casos que jo entenc que la gent que tingui molta necessitat de tenir oli de girassol, doncs potser sí que és dels pocs justificats de córrer al supermercat, perquè aquí hem de ser clars, el 85% del girassol ve d'Ucraïna i de Rússia, i no el podrem tenir, jo diria que ni a curt ni a mig termini. Però d'això, entrar en una situació de pànic comprador, pensant que jo diria que això no hem de caure com a consumidors, ara ja estic parlant a nivell de les persones. Queda clar. Aterrem una mica en el territori. A partir d'aquesta visió global, en fi, tothom estem ja afectats per aquesta crisi, per l'impacte d'aquesta guerra d'Ucraïna. Però per sectors, quines repercussions? Els sectors més potents econòmics que tenim aquí a les nostres comarques, clar, tenim la indústria, especialment la indústria química, també tenim el turisme, el món de les petites i mitjanes empreses. Des del Col·legi d'Economistes, com observen les repercussions, l'impacte que ha començat ja a tenir o pot tenir en el futur més immediat aquesta guerra? No, l'impacte és important i és greu, perquè hem de tenir present que, doncs, fins i tot tradicionalment, a Tarragona hi ha sempre un cert diferencial d'inflació superior al de la resta de l'Estat. Si al febrer la inflació va ser, l'IPC va ser del 7,6, a Tarragona va ser del 8,1. I això, que no, i això evidentment no recull l'efecte de la guerra. Jo no descarto en absolut ja per al mes de març nivells de dos dígits. Doncs el que passa és que esperem que tot això sigui transitori. L'afectació per la via dels preus de l'energia, doncs, és claríssima a tot el sector industrial, al petroquímic, al metal·lúrgic, etc. També em comentaves el tema del turisme. Doncs el turisme, després de dos anys de grandíssimes dificultats,
s'esperava amb molta expectativa la recuperació del turisme que venia bàsicament per via aèria, el britànic i doncs, també el rus i fins i tot l'ucranià, que s'havien fet determinats esforços per intentar captar turistes d'allà. Doncs això també desapareix de cop i volta. A nivell del preu de determinades matèries primeres i de determinats cereals que són imprescindibles pel sector primari, per pinsos, la ramaderia, o sigui, l'afectació és transversal. I a nosaltres, i després per descomptat també per la via del petroli, carburants, tot el transport, doncs ho hem vist aquí, ho hem vist amb els pescadors, en fi, clar, és que estàs parlant d'inputs que són absolutament necessaris en tots els sectors econòmics. I de tots aquests, algun que vostès preveguin que ho patirà molt? És difícil, no? És molt difícil. Tots aquests tenen forces dificultats. Contra més percentualment sigui més important la factura elèctrica respecte al total de costos, pitjor per aquella empresa o sector econòmic. Per descomptat, clar, aquí el mateix pel que fa referència als combustibles. Esperem que aquestes mesures que s'han d'anunciar properament doncs puguin d'alguna forma ajudar a nivellar una miqueta la situació, que doncs és absolutament ara conjuntural. Aquesta explosió és conjuntural, tot i que en determinats casos té unes bases també estructurals. Però confiem en que doncs facin la seva feina les autoritats i puguin donar resposta per la via d'aquests ajuts fiscals, perquè això sí que cal i cal ja. Uh-huh. Replantejar el model energètic i altres coses ja són de més mig termini. Parla d'aquesta situació conjuntural, però, senyor Fuster, si el conflicte bèl·lic s'enquista o fins i tot va a més i per tant s'allarga en el temps, això pot ser especialment greu? Per descomptat. És la variable temps és la fonamental. Clar, sí. Cada dia que passa, ara fa 3 setmanes de la invasió, ara fa 3 setmanes que va canviar tot, i han passat 3 setmanes, per tant, i ens apropem a un mes. Si això s'allarga durant uns quants mesos... És que depèn d'una variable que està fora de la lògica econòmica, que és una variable, en aquest cas, anem a dir, militar, i tant de bo per la via diplomàtica s'aconseguís algun tipus de solució. Quan va esclatar la guerra, el 24 de febrer, doncs va haver un daltabaix important. El moment de determinats preus més alts de diversos productes va ser sobre el 8 de març. Des d'aleshores, que és com si haguéssim tocat fons a nivell de les previsions més negres, hi va haver una certa recuperació. A vegades el mercat intenta descomptar escenaris positius, però la realitat és que ara la incertesa és màxima i doncs ho veiem també amb la volatilitat de les cotitzacions de tots aquests productes que estan íntimament relacionats en el territori d'Ucraïna i Rússia. Mm-hmm. Recupero una de les respostes de fa un moment, quan parlava de la inflació, no? I del risc, creu que vostè no és descartable que, per exemple, la inflació del mes de març a Tarragona arribi als 2 dígits. Això vol dir situar-nos en una inflació del 10%. Això què suposaria? O sigui, arribem o ens hi apropem molt? És una inflació absolutament desbocada. Desbocada. Mai vista en molts anys. Mai vista, però és que aquest tema no és només d'aquí. És que els Estats Units també estan en un nivell d'inflació altíssim. Tot això requereix de mesures, d'una combinació de política fiscal i política monetària per intentar aconseguir una cosa molt difícil, que és superar aquest problema possible d'una estanflació important. L'estanflació és els preus amb estancament econòmic. I clar, amb aquesta disjuntiva és on s'està treballant per no pujar de tipus ni ser massa dur per frenar la inflació, perquè si ets massa dur per aquesta via, per exemple, en política monetària, també estàs fent mal a la recuperació econòmica. Llavors, clar, el problema és força complex i no té una solució fàcil a curt termini. A nivell particular cadascú, doncs hem de poder fer petites coses. Doncs en algun cas, diferents mitjans ho hem comentat. Hi ha béns substitutius. Depèn molt de la necessitat que realment les persones tinguem de determinats béns.
Si, per exemple, doncs, jo per anar a treballar no tinc mitjà, no tinc cap mitjà, només ni alternativa de transport més que m'agafar el cotxe, doncs jo estic mort. O sigui, el preu que, sí, mentre el pugui pagar, la benzina o el gasoil, a aquell preu l'hauré de pagar. Però, si tinc altres opcions, he de procurar, doncs, fer servir o transport públic, anar amb un altre company si vivim junts i treballem a un altre lloc, a nivell de casa doncs, fer un consum racional de l'electricitat, doncs, el tema famós dels termostats de Borrell. Bueno, és que jo crec que tampoc cal estar en màniga curta amb 25 graus aquí i això, el consum és una de les coses que realment dispara. El mateix podríem dir en el tema de buscar els aïllaments de les cases, i és el moment potser d'invertir en tenir millor condicionada la casa, fer servir les hores vall del preu de l'electricitat per fer determinades coses, sempre i quan doncs, no generis una molèstia doncs, als veïns. Són coses que la gent ja les està fent, però insistir en tot això i buscar, doncs, d'alguna forma, en alguns casos, productes alternatius a determinats béns. Anem a dir, sí, amb una oferta tan restringida i una demanda desbocada, si puja fins a l'infinit l'oli de girassol, per dir alguna cosa, en fi, doncs hi ha oli d'oliva, hi ha oli de soja, hi ha altres fórmules. No, com a població tampoc podem anar esbojarrats corrent darrere dels preus. Hem de comportar-nos com a agents econòmics racionals. Però podem anar amb un estancament clar del consum o un descens del consum? Precisament per la inflació i per la crisi i, per tant, un estancament general de l'economia? És que la frenada de l'economia s'està produint. O sigui, tots els actors econòmics ho veuen clar. Qualsevol institut públic o privat que fa previsions de creixement està revisant a la baixa els augments de PIB perquè, evidentment, això afecta d'una forma global. I a partir d'aquí, doncs, trastoca un consum que d'alguna forma venia amb il·lusió, perquè sortia també d'una pandèmia on malauradament hi havia gent que ho havia passat molt malament i era la que també calia ajudar, però hem de pensar que també hi havia molta gent que doncs, continuava tenint el mateix sou o la mateixa pensió o el mateix ingrés per lloguers o per rendes de qualsevol tipus i que no tenia capacitat de poder gastar. Llavors s'havia fet una bossa d'estalvi, hi havia una demanda insatisfeta que d'alguna forma també havia d'esclatar una miqueta el dia que s'acabessin les restriccions. Que anava a sortir ara, no? Que es començava a sortir ara, si veia més alegria. Doncs anaves a un restaurant... I tot això queda estroncat, creu, o no? O només parcialment, en part? Parcialment. Això depèn de cada casa. Realment les circumstàncies són molt diferents, tant a nivell de persones físiques com d'empreses, en funció de la necessitat i la... Doncs el que deia abans, la inelasticitat de les seves demandes. Mm-hmm. Acabo. En aquest context precisament de postpandèmia, no? De que estàvem acabant la pandèmia, s'han generat també moltes expectatives en relació als fons europeus, als Next Generation. En aquest context ara tan canviant i un altre cop de recessió econòmica, juguen un paper encara més important aquests fons europeus per ajudar empreses i institucions a moure, entre cometes, en tot el que es pugui l'economia? Per descomptat, els fons Next Generation són una injecció molt, molt important a nivell de tot l'estat. Doncs ja sabem la xifra, els 140.000 milions famosos i tal. La clau és que arribi doncs, d'una forma permeable a tot el teixit productiu, fins i tot a les pimes, i doncs, en alguns casos estàs parlant de canvi, ja ho diu la paraula, fons Next Generation, canvi un cert estructural per més endavant. Per exemple, en temes de digitalització, en temes mediambientals, etc. Però ara per ara, el que cal, l'urgència ve per la via de solucions de tipus fiscal que han de tenir present les administracions públiques i les han de tenir ja. Els fons és una qüestió més a mig i llarg termini. És molt interessant, immediat, però... política fiscal. Exactament. Queda clar. Doncs així acabem aquesta conversa avui amb el senyor Miquel Àngel Fuster, el president del Col·legi d'Economistes de Catalunya aquí a Tarragona, que ens ha servit per reflexionar, per posar idees, protestes, propostes, volia dir, i analitzar la situació econòmica que ha quedat realment trasbalsada en les últimes 3 setmanes arran de la invasió d'Ucraïna per part de l'exèrcit rus. Senyor Fuster, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies a Miquel Àngel Fuster, com dèiem, el president del Col·legi d'Economistes de Catalunya, aquí a les comarques de Tarragona. Avui el convidat al Bon Dia Tarragona.